canvi climàtic, guerres, demofòbia, pobresa. Tot això són les conseqüències d'un model on els beneficis són primer que les persones. Un antimodel on l'especulació està per sobre de l'economia productiva. A poc a poc, gràcies a aquestes reformes laborals, unes reformes laborals impulsades per polítics, impulsades per la patronal, impulsades per determinats sindicats, el que han fet és precaritzar les nostres condicions de treball i hem normalitzat la pèrdua de drets laborals. El normal fora que amb cada reforma laboral guanyéssim drets, i això no és així. És imprescindible que plantegem un model sindical que serveixi de contrapoder al capital i a l'oligarquia econòmica. Necessitem sindicats de classe, forts, que en lloc de buscar el pacte amb la patronal o amb les empreses no tinguin por a la conflictivitat, no tinguin por a defensar els interessos dels treballadors fins a les últimes conseqüències. És allò que deia Francesc Layret, que quan els treballadors fem vaga no és perquè no tinguem ganes de treballar, és perquè volem fer-ho en millors condicions. La Intersindical som un sindicat de base i de contrapoder i tenim clar que les millores que reivindiquem són possibles, però per aconseguir-ho ens cal organització i mobilització. Cal reconduir les coses i això està en les nostres mans. Per aquest motiu necessitem un sindicalisme combatiu, un sindicalisme que planti cara, un sindicalisme que no es basi en el pactisme i en negociacions col·lectives, en despatxos i negociacions amb la patronal. Joan Fuster ens ho deia fa una pila d'anys. Tota política que no fem nosaltres ens la faran contra nosaltres. Per això, depèn de nosaltres construir el futur que ens mereixem com a treballadors i treballadores d'aquest país.